Hola. Hola. ¿Ja heu tornat de Londres? Sí, ahir al vespre. Ah, i com ha anat? Us ho heu passat bé? No t'he trucat l'Enric. Ah, no, no, em va dir que em diria alguna cosa quan tornés. Segur que avui et truca. Molt bé. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Quin bon rotllo, no? Si els últims dies de Londres ja ni es parlaven, no te'n vas adonar? Per mi aquella encara n'està penjada. Sí, doncs hauria de fer alguna cosa. No pot ser que li estigui fotent mocs cada dos per tres. Mira qui parla. Què? Doncs que tu tampoc fas res. El Max encara no l'has trucat. Ja ho faré. Sí, ja ho faràs. Doncs ella està esperant, i al final se'n cansarà, Enric. No, i no em donen un duro fins l'estiu. I això sempre vola ser, l'he clar. Però si no els vas perdre, et van robar. I què? Però els meus pares ja no es creuen res del que els hi dic, tio. I tenen raó. És culpa teva. Ah, moltes gràcies. Tu sobre dona'm les culpes, no? Si t'haguessis gastat els diners com va fer la Maica, no t'hagués passat res. Ei, que et bombin, de veritat. Me'n vaig a estudiar. Escolta, tu i jo també quedem per estudiar aquesta tarda, no? Sí. Tia, porto l'anglès fatal. Tranquil·la, el meu pare ja m'ha donat les coses de casa teva. I si us enrotlleu, feu fotos, eh? Les ganes! L'home tranquil